Benvinguts una setmana més al podcast Sense Pròrrogues, moment de repassar l'actualitat dels equips catalans, els de casa nostra, i ho comencem fent a l'Eix amb la primera federació i l'empat del líder, el Sabadell. 2-2 a casa davant el Joventut Torremolinos, deixa escapar una altra oportunitat l'equip de Ferran Costa. Mal resultat pels tot i avançar-se al minut 9 amb un gol de Rodrigo Escudero, que feia dies que no marcava, després ho va empatar a l'afegit de la primera meitat Pito Camacho. Al 60 tornava a avançar-se l'equip arlequinat, un gol del defensa Gerard Fornés, i al 70 venia la polèmica del partit. Perquè empatava el Joventut Torremolinos, però una jugada molt polèmica, Rubén, perquè què va passar? Doncs l'àrbitre va donar llei de l'avantatge, els jugadors del Sabadell que van fallar un parell de passades. Sí, i van passades. frenar, també van frenar els jugadors. O sigui... Jo sóc partidari de que faltes al mig del camp l'àrbitre pot donar la llei d'avantatge, però no les acaba d'entendre. Però si el jugador para, si s'atura tot el joc, els jugadors del Sabadell paren, l'has de xiular. És que no entenc, perquè després, no sé si és Javi López Pinto qui és, fa un passe a ningú, que jo no sé si és un passe de tiro la pilota, perquè mira, m'han de xiular la falta. S'equivoca, o sigui, passen uns quants segons i s'equivoca clarament en la passada, i ho aprofita molt bé Pito Camacho per fer el seu doblet particular. Doncs un punt insuficient, molta polèmica. Veurem com li afecta ara, perquè dos partits a casa que podia haver guanyat... Sí, continuen líders, Sí, això sí, però és que perdre aquestes oportunitats a casa... Potser al Sabadell el que li està acabant de faltar és ser més contundent a casa, perquè vale que no han perdut, vale que els hi fan pocs gols. Avui el Torremolinos és una excepció, però és que si fossin, no res, una miqueta més efectius a casa, Sabadell és equip de segona divisió. Totalment. Però bueno, així és el futbol. Destacar els 50 partits amb l'arlequinada del central Bonaldo, que és una peça fundamental, una peça clau, i a més va fer una assistència en el partit. I un equip que s'ha reforçat molt bé, Alan Godoy, Eneco Aguilar, jugadores, m'encanta, arlequinats, superpolivalent, pot jugar de lateral, pot jugar d'interior, pot jugar de pivot. A més, són jugadors que es coneixen el futbol català, perquè Eneco és format a la base del Lleida, i Alan Godoy ha jugat al Nàstic i al Barça Atlètic, per tant, jugadors de proximitat que ajuden a fer més vestidor i que es coneguin la categoria va bastant bé. Veurem com rendeixen el pròxim partit, el Dense Sabadell, partidàs, primer contra tercer, dissabte a les 9 de la nit. Victòria molt important de l'Europa perquè guanya de visitant i no ho feia des de fa molt temps, exactament des de l'11 d'octubre, i ho va fer després d'un gol de Roger Escurihuela, un gol una mica trist perquè és rebot, arriba just, però bé, els gols que valen igual siguin bonics o lletjos, en un partit on els dos equips van començar molt animats, amb ocasions per tots dos conjunts, i a la segona part l'Europa que va fer el 0-1 definitiu, i 3 punts que trenquen la dinàmica d'empats des de la Vila de Gràcia i que ja li ha retallat 2 punts al Sabadell i t'afiances en aquesta zona de play-off que veurem si l'Europa la pot mantenir aquest cap de setmana, que en principi ja debuten a Can Dragó. Sí, i a més aprofitant també la punxada de l'Atlético madrileño al camp de l'Ibiza, un Europa que s'haurà d'adaptar a la nova plantilla que té, han fet un parell de fitxatges, però també han perdut a un jugador que era un ídol, no?, per la Vila de Gràcia, Izan, que està jugant a segona divisió amb el Granada. Estem segurs que aviat ho farà com a titular i jo no descarto que estigui a primera divisió en uns mesos, perquè és un jugadoràs. I per l'Europa és una gran pèrdua, però al cap i a la fi és un jugador cedit, ja ho diuen, no t'enamoris mai d'un jugador cedit, i qui crec que encerta molt correctament és el Girona, firmant-lo, perquè jo crec que l'any que ve pot ser que estigui jugant a primera, potser em passo, però i qui crec que s'equivoca és el Barça, perquè el tenia pràcticament tancat, un pelotero que et recupere pilotes, un Hansi Flick que aposta per un equip que pressioni tan alt, tenia aquest tio és essencial, d'acord que ve de jugar a unes categories bastant més baixes, però és molt jove i amb continuïtat, jo crec que era un perfil que podria haver funcionat. De moment el Girona, tard o d'hora, acabarà jugant. Potser ha hagut trucadeta de Pep Guardiola amb el grup. No descartem. També és perfil molt Premier, molt box-to-box, recuperador. Esperem, a veure, el temps decidirà. Sí, i enviar des d'aquí molts ànims a Joan Puig, que ha patit una greu lesió i el deixarà apartat dels terrenys de joc el que resta de temporada. Molts ànims, Joan, i aviam si l'Europa et dona una alegria de poder disputar
uns play-offs. Per sort, esperem que sigui tot un tràmit i volem veure el terreny de joc el més aviat possible. Totalment. Si et sembla, Aleix, repassem el partit del Nàstic perquè es van salvar gairebé sobre la botzina. S'avançava l'Alcorcón al minut 8, al 74 Marcos Baselga enviava una pilota al pal que jo, sincerament, no me l'acabo de creure. Nervis, tots els jugadors fallen algunes pilotes així. I les males dinàmiques. Sí. I al 87, Juanda, doncs, que empatava pels tarragonins, salven un punt, això sí, no guanyen fora de casa des del 5 de desembre, aquella victòria ja una mica llunyana al camp del Sevilla Atlético, i el diumenge doncs, que tenen una oportunitat a 1:15 de la tarda a casa contra el Villarreal B, partit d'obligació. Sí, i a més, el Villarreal, que el Nàstic sempre l'ha tingut moltes ganes per antecedents històrics al play-off, per tant esperem que la parròquia nàstiquera guanyi aquest partit. Fem un repàs a la classificació, perquè tot i el doble empat consecutiu a casa del Sabadell, continua sent líder a 4 punts de l'Atlético madrileño, que va punxar aquest cap de setmana, l'Eldense, que és tercer amb 37, l'Europa, quart, segueix en play-off amb 36, tanca aquesta zona de play-off l'Algeciras i sisè és l'Antequera, que està a 5 de l'Europa i a 12, que són molts punts, del Sabadell, i el Gimnàstic de Tarragona, que està en la 13a posició amb 29, a només 2 punts del descens, que el marca el Joventut Torremolinos. I a 4 de play-off. I a 4 de play-off, sí, així funciona. Totalment. Doncs arrenquem amb la segona federació. Victòria balsàmica del Barça Atlètic per 0-2 al camp del Terrassa, que trenca la mala dinàmica del conjunt dirigit per Belletti. Se li escapa un partit que era de gran importància pels egarens. Perquè t'afiançaves ja en aquella zona de dalt i ja començaves a pensar més en el play-off, ara zona més de ningú. És la primera derrota d'Oriol Alsina com a local i bé, un filial culer que va fer un partit molt pràctic, tenia baixes també. Partit d'ofici. Sí, 0-2, doblet de Joaquín, un jugador, un davanter arribat fa unes setmanes a la capital. Un encert de la direcció esportiva. Abans estava a l'Oviedo, ja feia un munt de gols, doncs ara al Barça també se li cauran els gols. I hem de comentar una cosa, Aleix, perquè, notícia de fa uns dies, el defensa central Andrés Cuenca ha renovat amb el Barça fins 2027. Això sí, se n'ha anat cedit a l'Sporting de Gijón, així que també... De segona federació a segona divisió. Correcte. Salta 2 categories. Potser, igual, no sé com està el calendari, però igual s'enfrenta a Izan contra el Podria ser. Ho hauríem de corroborar, però bé, un salt de categoria per un jugador que ha tingut minuts escassos amb el primer equip del Barça i que potser és d'aquells jugadors que almenys per nom la segona federació se li començava a quedar una mica petita. Això sí és una baixa que el Barça Atlètic trobarà a faltar perquè era un dels seus eixos referència a la defensa. Continuem amb més partit, empat a 2 entre l'Olot i la Unió Esportiva Sant Andreu, un resultat que crec que és insuficient per tots dos conjunts, primer perquè l'Olot es va avançar per 2-0 amb gols de dos mítics de la categoria, Marc Mas i Rubén Henry, al 71 empatava Lucas Viña pel Sant Andreu, un molt bon gol, com tots els que fa Lucas Viña, que acostumen a ser força macos, i al 82 Alexis García, que empatava el partit. El de sempre, amb un xut molt ras, molt fort, imparable, un xut d'autèntic crack i un punt insuficient, crec que pels dos conjunts. Sí, i bé, destacar també l'actuació de Pau Salvans, que al primer gol va fer una molt bona assistència. Recordem un Pau Salvans que fa unes setmanes vestia la samarreta andreuenca. Vam tenir una mica de follon a la grada perquè els aficionats andreuencs, que la veritat van estar molt bé com sempre, com és habitual, gairebé 300 van anar i van col·locar les banderes damunt de les tanques de publicitat. Sí, dels panels de publicitat, i l'Olot que s'ha queixat mitjançant un tuit. Bé, nosaltres des d'aquí animem a que cada aficionat pugui fer el que vulgui sempre i quan pagui la seva entrada, respecti a la gent, vull dir, per posar una bandera. Si ja no podem portar banderes als camps... Si són banderes, jo crec que l'Olot hauria directament no haver-se pronunciat. Si no hi ha missatges ofensius, si són banderes per animar el teu equip, si ja no podem portar banderes a un camp de futbol, jo ja no crec que fos per muntar un circ. Tampoc crec que el club, l'Olot,
s'hagi queixat, com haurà estat més la persona Sí, o segurament. l'empresa a la que li hauran tret aquell spot, Correcte. però No, i bueno. a més, l'Olot també tot s'ha de dir que ha dit que ens encanta la vostra afició, Andreu Wenys, tal, Bueno, però petit malentès aquí, amb l'empresa, les que empreses que també... l'empresa que hagi fan posat la els seva. calés pues, li haurà fet ràbia, com Sí. també és entendible, però el futbol, llibertat de banderes, bufandes i Això mateix. pancartes sempre. Correcte. Doncs, Aleix, que teníem més partits, 1-1 entre Girona B i Reus Futbol Club Redis. Els gols es van haver de fer esperar perquè fins al 82 Javi González va avançar als gironins, un golaç des de mig del camp. A més, era el seu debut, perquè Hosti, és un mira. recent fitxat, i al 94 el Girona que ja es feia amb els 3 punts, doncs no, va aparèixer un central Un centralaco. de un categoria, centralaco. boníssim, Lluís Recasens, un cop de cap a la sortida d'un córner i prèviament el Reus que havia tingut ocasions i per partida doble Ricardo Vaz que enviava 2 pilotes al pal. Seguim amb el partit de l'Espanyol B, que va guanyar per 2-1 a l'Andratx, un partit on va estar molt actiu Cris Letono, perquè va fer el primer gol al minut 6 i després donava l'assistència a Lluc Castell al minut 20, sentenciava ja pràcticament el partit, un Cris Letono que a mi em dona la sensació que és un tio super tranquil, juga molt calmat, va marcar el primer gol i estava trotant, celebra o algo, després sempre fa el seu habitual rapapà a la càmera. Al 61, Miquel Llabrès, que empatava el partit per posar una mica de por al planter Perico, però que va ser insuficient. Estan molt endollats, els de l'Espanyol B. Compte amb el filial Perico perquè és la tercera victòria consecutiva. Sumen 6 partits sense perdre. Van estar unes 10 jornades invictes. Estan a un del playoff i compte. Els hi va donar potser un mal inici de temporada, una pàjara al setembre, però després, a partir d'allí, dinàmica ascendent i els candidats a fer playoff. Sí. I tanquem el repàs de la segona federació amb la victòria de l'Atlètic Lleida al camp del Torrent. Potser no té tant de mèrit no guanyar l'últim, però bé. Un gol on el porter del Torrent se la jale. Segona consecutiva amb el nou entrenador. Això sí, el Torrent que les va tenir de tots colors i al 90 va estar ja una pilota al pal. L'equip del mític Toni Seligrat han passat al Lleida, ha passat al Nàstic. Bé, continuen en descens. I la classificació a l'Eix, doncs com queda? Tenim el Poblense líder en solitari, ja a 6 punts del segon. Si fa o no fa com el Sabadell. El Sant Andreu, segon amb 36, tercer l'Atlètic Balears amb 36, quart el Barça Atlètic amb 35 i cinquè el Reus amb 34. Molt apretada aquesta zona de playoff, però és que darrere tenim l'Espanyol B amb 33 i ja més enrere ja que comença a haver aquesta bretxa entre molts equips, perquè el Terrassa cau fins a la 8a plaça amb 30, li queda 4 el playoff, pocs punts, però els has de començar a sumar. El Girona B, que en té 28 a la 9a posició, l'Olot, que ja s'allunya bastant de les posicions de descens perquè té 27 punts, i en descens l'Atlètic Lleida, que ha millorat respectivament amb el que va ser la primera volta, i en porta 21, però que estan a 6 de no fer play-out. Doncs repassada la segona federació, obrim la tercera i a l'Eix aquesta jornada no hem tingut cap empat. Molt estrany, que passi molt estrany, i més amb aquestes categories que sovint trobem 0-0, 1-1, doncs no. I bé, el líder que va fer la seva feina, un partit que se li va posar molt de cara, el 2-0 contra el Cerdanyola, al minut 10 el porter del Cerdanyola veia la vermella directa, doncs llavors amb el Cornellà, amb tanta pólvora i tant domini de partit, doncs alguna d'entrar, doncs va ser 2 gols per partida doble, l'ex del Nàstic, Marc Fernández. Victòria del Badalona, que era l'equip que tancava la jornada junt amb el Lleida, i ho va fer amb molta contundència, guanyant per 3-1 a la Montanyesa. Es van avançar amb un gol de cap d'Eric Pimentel. Víctor Morales, a la sortida d'un córner, que feia el 2-0, amb un Badalona molt actiu, sobretot amb els córners, amb jugades molt assajades. Bona primera part, no? Molt bona primera part. Al minut 15, que anaven 0-0, jo ja sabia que el Badalona guanyaria. Òscar Gómez, també de cap, de centrada lateral. Com està aquest jugador? També, no? Els 2 killers del Badalona comencen a estar enxufats i al minut 87, Marçou, que feia el 3-1 amb un gol que és de pinball, perquè xuta el davanter, va al pal, va a l'altre pal, i quan la pilota està passejant-se per la línia, Carlos Azón, que fa un embolic i se la marca pilotes que no t'esperes, no? Sí, molt estranya la jugada, i el Badalona que segueix co-líder junt amb el Cornellà. I victòria també d'un equip de dalt, en aquest cas l'Hospitalet, que va golejar 1-4 al camp del Vilassar de Mar. Es va avançar el conjunt dirigit per Cristian Gómez al 36,
a base del seu killer Ignasi Quer. Al 50 tornava a marcar el mateix davanter, Flavio al 56 feia el tercer, Carlos Martínez el 0-4 i el gol de l'honor del Vilassar, Jan Moreno. Estem veient cada vegada un Hospitalet que a poc a poc... Sí, perquè ha passat 2 o 3 males males jornades, però quan algun equip ha de pagar els plats trencats, l'Hospitalet golejada, posa les és un equip piles. que fa molts gols. Sí, home, amb la pólvora que té a dalt, com per no fer-los. Continuem, victòria molt important del Lleida per 2-1 contra la Fundació Esportiva Grama, un partit on els de Lleida van estar molt i molt actius, sobretot en atac. Pau Russo, que obria la llauna al minut 18, després d'una centrada milimètrica de l'andorrà Marc García, i Pau Russo, que posava la poteta per fer l'1-0, al minut 62, una jugada iniciada per Russi, que fa una croqueta sensacional, cedeix la pilota, arriba a línia de fons, revert, la centrada que el porter de la Grama no la bloca i li cau a plaer a Russi, estirant la cama, a la zona del nou, com si fos el davanter, i empeny la pilota fins a dins. Això sí, patiment fins al final, perquè al 89 Peris per la Grama marcaria un sensacional gol de volea sense deixar-la botar, i patiment fins al final perquè la Grama va tenir una falta perillosa que per sort va anar a les mans d'Alejandro Satoca, i el 2-1 que dona 3 punts molt importants al Lleida, que a hores d'ara està a punt de sortir en el descens perquè està empatat a punts amb l'Europa B. Que serà el següent rival el pròxim diumenge a les 12 al Nou Sardenya. Important aquest partit. Lleida, sí. Seguim amb més encontres. Victòria molt bona del Manresa, 0-3 davant l'Escala. El Amerani, Aleix Díaz, molt bona temporada d'aquest migcampista. Ja porta bastants gols. Sí, i a l'Asami, doncs, victòria plàcida pel Manresa, i comentar, Aleix, que l'Escala ha perdut el seu killer. El seu jugador de referència. El Youssef Zaitun, que no sé si... crec que portava 11 gols. Era el màxim golejador. Ara ja no, perquè ho és l'Ignasi Quer. Sí, correcte. Però deixa l'Escala de tercera ref i també deixa la categoria perquè se'n va a segona federació. Seguim amb més resultats. Victòria per 2-0 del Mollerussa contra el Vic. Partit de dos equips de la zona baixa i el Vic que comença a esfonsar una mica i el Mollerussa, que acumula una ratxa de bons resultats, ho va fer mitjançant un gol de l'Amin Jugara al minut 73 i al minut 89 el defensa Aleix Ruiz, que va pegar una galopada de camp a camp per fer el 2-0 i sentenciar el partit pels del Pla d'Urgell. Hem de recordar que el Vic té un partit pendent contra el Sant Cristóbal que jugarà aquest dimecres. No, l'han canviat. Sí? Al final no és aquest dimecres, és el vinent, si no em falla la memòria. El Vic que s'està quedant una mica enrere, però té l'oportunitat de continuar en la lluita. No és al camp del Sant Cristóbal. Correcte. I bé, més resultats. Golejada 3-0 del Vilanova i la Geltrú contra l'Europa B, doblet de Jordín Tior, un molt bon extrem, i Daniel Rubio, el defensa, que marcava la sortida d'un córner. Aleix, moltes golejades, no? Aquesta jornada, pocs empats i molts gols, molts 2-1, 3-0. És potser la jornada més golejadora d'aquest any, a menys que hi hagi hagut alguna molt estranya, podria ser-ho. La Unió Esportiva Tona, que va guanyar el canvi d'alet, això sí, amb petit ensurt a la grada, perquè el partit es va aturar més de 15 minuts, perquè hi ha un petit incident amb un membre de la família d'un jugador del Tona, que no sé exactament què va passar, però com que va haver un petit ensurt a tot el camp i es va aturar el partit, per sort no ha quedat en res, esperem que el familiar del jugador del Tona estigui bé, i això sí, almenys que es van endur els 3 punts els tonencs amb gols de Toni Sureda, Camaño i Sehusar al minut 79. Doncs victòria plàcida pel Tona i tanquem aquest repàs de tercera federació amb la victòria al camp del Sant Cristóbal del Peralada, 0-1, amb gol de Biel Carreras, que està fent una molt bona temporada, doncs una victòria de dos equips que estaven a mitja taula, doncs 3 punts importants pel Peralada. I la classificació, amb 20 jornades que portem, més igualada que mai, perquè tenim colíder al Badalona amb el Cornellà, és líder el Cornellà pel gol l'averaix, de ben a prop pel Manresa, que acumula 2 victòries consecutives i ja en suma el liderat, l'Hospi, que per mi estarà fins al final amb 34 punts, el Vilanova 5è amb 33 i el Peralada i l'Escala intentant entrar al play-off. Després ja comencem a tenir una mica més d'equips en aquest relleno. Tona, Sant Cristóbal, Grama i després ja la zona de baix. Sí, la zona de baix està molt calenta perquè estan 11s, 12s i 13s amb els mateixos punts, que són Vilassar, Monta i Can Vidalet, el Molle, que és 14è amb 20, l'Europa B és 15è amb 19, empatat a punts amb l'equip que marca el descens, que és el Lleida Club de Futbol amb 19,
És 17è el Cerdanyola amb 16 punts, que encara no ha guanyat a casa, que té l'ETA, Fort. i la Unió Esportiva Vic, que és última amb 15 punts, però, com ja hem comentat, amb un partit menys. Doncs encetem ara el repàs del futbol femení. Victòria còmoda, golejada, una més del Barça, 4-1 davant el Sevilla, doblet de Kika Nazaret, també va marcar Sydney i també va marcar Salma Parayuelo, les sevillanes que van fer el gol de l'honor al 85, però és que no hi ha absolutament La notícia avui res a potser és que li han fet gol al Barça, Sí. podria ser a Sí, casa, sí, i que el sí. resultat és 4-0, que Correcte, podria haver correcte. estat molt més avoltat, però bé, ja sabem com funciona Sí. l'equip de Pere Romeu. Derrota de l'Espanyol contra l'Atlètic Club per 2-1, es van avançar les basques amb gol de Pinedo. Al 80 empatava Ballester des del punt de penal i Anna Torroda al minut 86, que es marcava en pròpia porteria, i a més va haver polèmica, no, Rubén? Sí, van haver un parell d'intervencions al VAR i la portera de l'Espanyol, que al minut 18 doncs, donava una mica d'esperança a les periques perquè es va parar un penal, però finalment doncs, que van perdre 2-1. Tanquem aquest repàs, Aleix, amb la victòria del Badalona. Sí, victòria històrica perquè per primera vegada des de la fundació del club que acumulen 3 victòries consecutives a la Lliga i això ho van fer patint fins al final, perquè es va avançar l'Eibar a les acaballes de la primera part amb un gol d'una jugada d'estratègia de córner, empatava Uribe al minut 54, es quedava amb una jugadora menys el Badalona Women al 64 amb l'expulsió de Maria Llompart i a la sortida d'un córner de nou Cristina Cubedo que feia el 2-1 definitiu i victòria històrica pel Badalona Women, que aquest dimecres té una cita molt important perquè tenen Copa de la Reina contra la Reial Societat. N'estarem pendents, repassem ràpidament la classificació. El Barça, líders amb 51 punts. Tenim el Badalona Women, que encadena 3 victòries consecutives amb 7a posició i 26 punts, ni més ni menys. I tenim a l'Espanyol, que una victòria, un empat, una derrota, no acaba d'acumular bones sensacions. Són 11enes les jugadores periques amb 20 punts. I a primera federació, victòria del Barça B per 1-0 contra el Villarreal, derrota de l'AM contra el Deportiu Alavés, esperable perquè són les líders per 1-3, i l'Europa que va guanyar 2-0 el Tenerife B, i d'aquesta manera l'Europa que surt del descens, no? Correcte, surt del descens l'Europa, l'AM torna a entrar en posicions de descens però molt apretada i de fet estan amb els mateixos punts tant les gracienques com les lleidatanes i en segona posició està el Barça però no pot pujar. I comencem amb el nostre habitual radar del sense pròrrogues. I quin jugador portem avui, Rubén? Avui portem Aleix Ruiz, un defensa central de 26 anys de Tarragona que actualment està jugant al Mollerussa. Just ha fitxat aquest mercat d'hivern i és un molt bon jugador. Correcte, molt bon jugador, ben posicionat, el defensa, acumula 2 partits amb la samarreta dels de la capital del Pla d'Urgell, 2 porteries a 0 i a més ha fet un gol. Amb golet aquest cap de setmana, a més que s'atreveix a anar a l'atac quan ja ningú ho creu, arriba sol, marca, per tant, gol molt important, a més un jugador corpulent, amb bon joc aeri, té fins i tot cert criteri al treure la pilota jugada, perquè si ha de fer aquest passe arriscant al davanter, té la capacitat per fer-ho, a més, bo tàcticament i amb un alt bagatge a tercera federació. Sí, ha passat per equips com la Penya Independent. Amb els quals va arribar a jugar a playoff, una Penya Independent. Ha estat al Guijuelo, ara està al Mollerussa, lluitarà per la salvació al grup 5è de la tercera federació, però un defensa amb molta presència, molt bona planta, sortida de pilota, va bé de cap també. A mi m'agrada. Un bon jugador i n'estarem pendents, li farem un seguiment, no? Un encert de la direcció esportiva del Molle fent aquest fitxatge. Totalment, totalment. Els resultats així ho evidencien. 2 partits que porta jugant, 2 porteries a 0. Seguim amb l'altre jugador perquè portem segurament el killer de tercera federació, Don Ignasi Quer, l'exdavanter del Vic, ara propietat de l'Hospitalet, que està fent unes xifres que són una autèntica barbaritat perquè porta 13 gols aquesta temporada, 7 amb el Vic i 6 amb l'Hospitalet i ha cridat a ser el jugador referència de l'Hospitalet per pujar, un jugador que físicament també és baixet però té un físic envejable. És molt fort, guanya moltes pilotes, juga bé de cara, juga bé quan està d'esquenes a porteria. Recordem, Aleix, que només té 21 anys, o sigui, el sostre d'aquest tio pot ser molt i molt alt. Amb l'Hospitalet, doncs, des que ha arribat amb 8 partits, 6 gols, amb el Vic era qui portava l'ofensiva constantment, del planter del Girona, també va estar a les canteres a la formació del Manlleu. Del Manlleu que jugava amb el primer equip i amb el juvenil. Correcte, un jugador que hem de seguir de molt ben a prop i que estic seguríssim que si l'Hospitalet no es salva,
perdó, no acaba pujant. Pot ser que pugi. Ell sí que pujarà de Jo categoria. penso que sí, perquè el rendiment que està donant, al final, al futbol, pagues els gols i aquest tio te'ls dona. Una vegada repassats els marcadors, el radar del sense pròrrogues i les classificacions, acabem el programa amb els premis, perquè qui és l'MVP de la jornada, Rubén? L'MVP de la jornada, aquest podcast número 15 del Sense Pròrrogues, li donem al delanter del Barça Atlètic, Joaquín Delgado, pel seu doblet al camp del Terrassa. I per la seva manera d'impacte immediat a l'equip, ja són 3-4 gols que suma amb la samarreta culer, més els que ja acumulava amb el Real Oviedo el planter, això sí. Per tant, un molt bon jugador que s'endú l'MVP de la jornada 15 del Sense Pròrrogues. Anem ara amb el gol de la jornada, que se l'emporta el debutant amb el Girona B, Javi González, després de ser tan atrevit i marcar aquest autèntic golaç des de mig del camp al minut 83, quan cremen les pilotes, doncs que s'inventa aquesta meravella i fa un autèntic golaç. Que no és el primer de mig del camp, ja en sumem uns quants aquesta temporada. Que li diguin a Fran Orellana de la grama. Correcte. El millor desplaçament ja havia de ser en algun capítol, és el de l'afició andreuenca, desplaçada fins al camp de l'Olot. Molt bona presència. Gairebé 300 aficionats, animant com sempre. Així que el premi del millor visitant aquesta jornada que va pels de Palomar. I ara anem amb el partit de la jornada, que per nosaltres, sense cap mena de dubtes, l'Eldense Sabadell, partit molt important a la zona alta de la taula, on es decidirà és veure de quina pasta estan fets els jugadors de Ferran Costa i si realment mereixen ser líders de la categoria. Correcte. Jugarà el partit dissabte a les 9 de la nit al Nuevo Pepico Amat. Jo a l'Eix, sincerament, i em sap molt de greu pels arlequinats, però veig la segona derrota de la temporada del Sabadell. Crec que l'Eldense guanyarà per la mínima, però crec que guanyarà 2-1. Jo no recordo un partit del Sabadell fora de casa amb 0-0, almenys així a bote pronto, per tant, jo diria un 0-0 partit sense gols. Un altre empat, no? Ho sento, però potser és el moment que el Sabadell acumuli una mica de bajón. És pura intuïció, jo per mi. Tant de bo guanyés 0-5, però... Deixeu també als comentaris el que creieu que passarà i les sensacions que esteu tenint després d'aquests dos últims empats. Aleix, la secció que tant ens agrada, quina samarreta em portes avui? Doncs avui ens n'anem fins a Portugal perquè portem la samarreta de l'União de Leiria, que és un equip de segona divisió portuguesa i és on jo vaig anar d'Erasmus, i aquesta, que és de quan jugaven a tercera divisió, a més van quedar campions i així ho celebren, aquests del Leiria, campions de la Lliga Nacional. A més, que aprofitem per reivindicar una mica perquè per culpa de les borrasques Ingrid, Leiria, que ha quedat feta un autèntic quadro, s'han quedat incomunicats, els arbres pel mig del carrer, l'estadi fet un autèntic Cristo, i les autoritats portugueses, que jo crec que podrien haver fet més, i per una ciutat tan maca com Leiria, crec que era bonic fer-li un homenatge. A més, que ells a la samarreta també ho fan, perquè com veieu aquí que hi ha estan noms escrits en color blau i vermell, doncs són totes les ciutats de la província de Leiria. Gés maco d'equip de casa, equip molt local. I recordem que el Leiria actualment està jugant Pablo Fernández, l'ex del Nàstic, va sonar Jaume Jardí, però finalment no... I que a més, el Leiria va ser el primer equip que va entrenar José Mourinho, on tot va començar per ell. L'Special One va començar a l'União de Leiria. Paraules majors. Doncs fins aquí el podcast del Sense Pròrrogues una setmana més. Ens retrobem la setmana vinent per explicar-vos, tant de bo, un munt de victòries dels equips catalans. Esperem que sí. Nostra.